Les nostres vides són cícliques. Sempre és el mateix procés, de l'impuls nerviós del cervell a la punta del dit índex. Les nostres vides són cícliques. Si cliques qualsevol botó, ja estàs llest per sobreviure. Descongelaràs el peix, gratinaràs els macarrons, rentaràs la roba i viatjaràs en ascensor. Tindràs escalfor quan fa fred i ventet quan fa calor. Les nostres vides són cícliques. Els ratolins no ens fan por. Si cliques, el mouse tindràs entre el palmell i la taula, l'arrítmic batec del món.